Més coses a la Ribera de nens i nenes de Ginestar i Flix han fet aquests dies diferents activitats per recuperar i millorar l'entorn de l'Ermita del Remei, una de les zones més afectades pel gran incendi que va patir la comarca ara fa 2 anys. El primer que hem de fer és traiem una mica la terra que hi ha dins, la col·loquem i amb l'ajuda de la pala que tenim tots i totes, o en les mans, li anem ajuntant la terra fins que en quedi tapada. Planten diferents espècies d'arbres i plantes aromàtiques que ells mateixos han cultivat durant el curs. És una de les activitats en què participen 200 escolars per ajudar a recuperar l'entorn de l'Ermita de la Pietat. Estem plantant pins i un munt de plantes per la muntanya cremada de l'incendi i estem col·laborant. També construeixen hotels per insectes i caixes niu per ratpenats i ocells. Estem construint una casa per una òliba, perquè els ocells s'han quedat sense casa, com que els arbres estan cremats, no tenen casa ni lloc on fer el niu. La iniciativa, que ha implicat les escoles de Flix i Ginestar, forma part del projecte Enfocat, que va més enllà de promoure la recuperació d'esta zona afectada pel foc. Enfocat va néixer després de l'incendi en la voluntat de ser un exemple de divulgació i de conscienciació una mica del que cal fer o el que ens caldria fer després d'un cop, no? Com van ser les 5.000 hectàrees de l'estiu passat. Fa 2 anys, l'Ermita de la Pietat es va salvar de l'incendi per ben poc, però tot el seu entorn va quedar arrasat per les flames. A poc i ajudat per iniciatives com esta, anirà retornant la vida en este lloc emblemàtic. Víctor Sorribes, TV3, Flix.